Això sona verda, veus? Aquí hi ha els arbres. El ple de l'Ajuntament ha aprovat amb l'abstenció d'Esquerra Republicana el trasllat i el model de la nova residència per gent gran, que tindrà 102 places, 80 d'elles públiques i 22 privades. A partir d'aquí, el següent pas serà aprovar el projecte executiu i dur a terme la licitació per la construcció de l'edifici. En un principi, l'Ajuntament de Molins de Rei va intentar que fos la Generalitat qui financés les obres, però davant la negativa del govern, l'única opció viable pel consistori va ser optar per fer un concurs públic per adjudicar les obres a una empresa constructora. Un equipament amb un cost aproximat actual d'11 milions d'euros deixaria sense cap marge de maniobra per fer altres tipus d'inversions a l'Ajuntament de Molins de Rei. Explorem la via que sigui el Consorci Sanitari i Social de Catalunya qui, sent un mitjà propi de l'Ajuntament, perquè hi formem part d'aquest consorci, faci la construcció. Quan la resposta de la Generalitat diu que el consorci no es pot, diguéssim, carregar les seves esquenes al finançament d'aquesta construcció de la residència, inhabilita aquella via perquè és com si ho féssim nosaltres directament. I per tant, el que acordem el juliol i l'agost del 22 és que només ens queda l'altra variable, que és fer un concurs en el que el guanyador construeixi i gestioni la residència. El retard en l'aprovació i execució del projecte ha estat molt qüestionat per la plataforma d'afectats per la residència, que han denunciat falta de transparència en el procés. Un dels motius de l'endarreriment ha estat la rebuda d'una subvenció per part de la Generalitat, que va fer endarrerir 5 mesos el projecte. Actualment està previst que durant el primer semestre de 2024 s'adjudiqui el contracte d'obres i a finals d'any es comenci a construir l'edifici. Malgrat el temps d'espera, des de l'Ajuntament es mostren satisfets amb el projecte i asseguren que ajudarà a millorar la qualitat de vida de les persones grans de la vila. I que ens permeti, per tant, tenir un equipament modern, capaç d'assumir el repte de cuidar a la gent gran de Molins de Rei i del seu entorn de forma molt més adient que l'equipament actual, i per tant és un pas endavant a l'hora de garantir el benestar per la gent gran de Molins de Rei, i n'estem satisfets i per tant considerem que és un projecte positiu per la vila, a pesar del que dèiem i a pesar de la manca d'implicació de la Generalitat i del temps que hem hagut de trigar en aquest periple de recollir ajuts. La residència acollirà 102 persones dividides en 6 unitats convivencials, cadascuna d'elles amb els seus espais comuns, tot i que també hi haurà espais per tots els residents. Segons l'alcalde de la vila, Xavi Paz, això permetrà agrupar els residents segons el grau de dependència. Però no hi haurà, com passa amb determinades residències més de l'antic model, que entris a una residència i vegis els 100 residents en un únic espai on conviuen residents de molta variabilitat cognitiva, de molta variabilitat en el grau de dependència. El que permet precisament 6 unitats convivencials és una millor distribució dels residents i, per tant, que no hagin de conviure els residents que potser no tenen, que ocupen una plaça privada i no ocupen segurament cap grau de dependència, amb aquells residents de grau de dependència 3 amb un deteriorament cognitiu molt important. El cost aproximat de la residència és d'11 milions d'euros, 2,3 dels quals pertanyen a fons europeus de la Generalitat.